La clau de Toni Solà, amb Maria Xinxó. El podcast per donar vida als anys. A cada capítol, un convidat. A cada convidat, un problema. I a cada problema, la clau. En Toni Solà la té. A punt per conèixer-la? Comencem. Benvinguts a tots i a totes a La Clau, primer capítol d'aquesta primera temporada. Spoiler, n'hi haurà més. Aquesta és la intenció, per tant, prepareu-vos per moltíssimes claus. Un altre podcast, pensareu, doncs sí, però aquest és diferent, almenys intentarem que ho sigui. És un podcast sobre salut, sobre alimentació, sobre benestar, sobre vida. Un podcast en positiu perquè sí, parlarem de problemes que tots podem tenir, aspectes que tots podem millorar de les nostres vides, però que sovint no sabem com fer-ho, no hi trobem una sortida, ens falta justament la clau, i aquí us la donarem. I us la donarem perquè tenim la persona, tenim el solucionador, que és un home incansable, una ment pensant, creativa, innovadora, estudiosa. És assessor en matèria de salut, esport, alimentació i benestar, i la persona, com dèiem, que té la clau a tots els problemes que anirem plantejant en aquest podcast. Toni Solà, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Amb aquesta entrada, superbé, superbé. Sí, no tens pressió ara que t'he presentat així, que ens has de millorar la qualitat de vida de tots vosaltres? Una mica sí, però la clau, mai millor dit, està en donar-vos la clau a vosaltres. Que tingueu la clau, que pugueu girar el pany i que tingueu la solució. Doncs això és el que intentarem buscar. El solucionador, he dit. T'agrada aquest concepte? T'agrada que et diguin així? Ostres, no, però sí que hi ha una part que m'agrada donar o buscar solucions. O sigui, el que veig són problemes o coses que es poden millorar i m'agrada donar la solució. I clar, al final potser sí que hi ha una part de solucionador. Però el que m'agrada és això, o detecto necessitats i busco solucions. En parlarem de tot això. Jo tinc moltes ganes d'arrencar perquè em considero una ignorant en la matèria i, per tant, crec que aprendré un munt del que parlarem en aquests podcasts. Com ho deia abans, ets assessor en matèria de salut, alimentació, esport i benestar. Tota la vida ens hem d'imaginar que t'has dedicat a això? No. Jo vaig... O sigui, quan tocava estudiar no sabia què volia fer. Necessitava trobar aquest ikigai, no? Que a vegades és difícil el que vols fer. La carrera de nutrició no existia i quan vaig descobrir que va aparèixer, deu fer això 25 anys, va ser quan vaig dir, ostres, vull fer això. I va ser quan vaig deixar tot i em vaig posar a estudiar nutrició, el grau de nutrició, que en aquell moment era una cosa molt estranya. O sigui, estem parlant de fa 25 anys, que es fa poc, i era una cosa doncs, molt estranya, molt inicial, semblava que no hi havia masses opcions, i aquí estem. O sigui que la vida ha canviat molt i per sort la nutrició, l'alimentació, la salut està de moda i és una moda positiva. És una moda que segurament ha vingut per quedar-se perquè és important, no, que la tinguem en compte. Ho dèiem també, tu no només busques la clau, no, aquesta sortida, sinó que si no existeix, la crees en alguns casos. Te la inventes, crees productes, aplicacions, el que sigui. Sí, amb això hem fet un pilot de coses. Com deia, és una professió molt jove, i que necessita a vegades doncs, de millorar coses. I moltes vegades, quan buscaves eines, buscaves coses perquè et donessin aquesta ajuda per saber com està una persona, poder mesurar una persona, poder qualsevol cosa, a nivell d'aliments, de suplements, no hi era al mercat. Aleshores, quan no hi era, dius, què fem? Si jo haig de solucionar aquest problema. Aleshores apareixen solucions i dius, doncs ho faig jo. I de fer-ho, és fàcil dir-ho, però fer-ho és més complicat, però ho acabes fent i acabes tenint aquesta eina, aquest producte, i que al final, quan funciona per tu, funciona per la resta. I surt aquesta vessant més innovadora. Aquesta vessant creativa que també té el Toni Solà. A cada capítol tindrem un convidat estrella, però ja que és aquest primer capítol d'aquesta primera temporada de La Clau, hem decidit que val una mica la pena que plantejar-nos també els nostres propis problemes, els del Toni Solà i de la Maria Xinxó, que els tenim i els hem tingut, no? I quines possibles claus de volta, no?, hi podem donar a través del teu punt de vista. Per tant, per començar, perquè els oients també et coneguin una mica més, quants anys tens, Toni? 45. 45. A punt de 46. A punt de 46. Dius que hi ha una frase que et defineix d'alguna manera, que és: si podem donar a cada persona la dosi justa d'aliment i exercici, haurem trobat el camí cap a la salut. Sí. Aquí justament hi ha la clau, que cada persona és un món, que el que li va bé a una persona
pot no anar-li bé a l'altre, que Exacte. en cada moment pot ser una cosa diferent, no? El Toni de 45, gairebé 46, no té res a veure amb el Toni de Absolutament. 25. Clar, aquesta frase a mi m'agrada molt, però aquesta frase ve d'Hipòcrates, de fa molts anys. El que passa que ara estem a punt de trobar aquesta dosi justa. O sigui, fins ara era més assaig-error, ens era més difícil de saber, sabíem que si amb la dosi justa d'aliments, d'entrenament, podíem aconseguir aquesta salut, però ara estem a punt de trobar aquesta nutrició de precisió o medicina de precisió. Que és la medicina adaptada, no?, a cada adaptada persona. a tu, perquè fins ara treballem molt amb estudis que et diuen doncs, el 90% de la gent li funciona aquesta dieta o aquest suplement. Perfecte, però si a mi em ve la consulta aquell 10%, què passa? Llavors, ara cada vegada som més bons a l'hora de fer coses de precisió, saber què necessites tu. I amb tot el tema que hi ha hagut de la revolució de les IAs... De la intel·ligència artificial. Ara estem en un moment d'avançar molt amb això. Llavors, aquesta nutrició de precisió o entrenament de precisió o medicina serà l'hòstia, perquè ens ajudarà molt a l'hora de saber la persona que tinc davant realment què necessita. Estem parlant amb el Toni Solà, no?, que ets assessor, diguem, en nutrició, alimentació, en esport, en benestar. Tothom hauria d'anar al nutricionista? Perquè jo ja vaig malament, això és com anar al mai. dentista. Tothom ha d'anar al dentista, no? Diem un cop a l'any o dos a fer aquestes revisions i prevenció. I el nutricionista cada vegada, o jo em trobo més gent que aparentment algú podria pensar que no és el perfil. Tu no has d'anar al dietista perquè estàs bé de pes. Però cada vegada tenim més gent que està bé, físicament veus que està bé, però que té aquestes ganes de saber què més puc fer millor, no? I pensant en un futur, perquè cada vegada l'esperança de vida s'allarga més i volem estar bé, i volem jugar amb els nets, i volem estar millor. Llavors, molta gent que busca això, no? I gent de la meva edat, gent de 45, 50, doncs que ara veu aquesta necessitat. O sigui que això és molt positiu. Per tant, la resposta és sí? La resposta jo crec que sí. Saber com estem, si estem fent les coses bé i que ens donin idees, fantàstic. Estem gravant aquest podcast a la Universitat de Vic, per tant, estem rodejats de gent molt jove. Sí. Aquesta gent, aquests joves, també hi haurien d'anar? O sigui, quan hem de començar a tenir consciència del propi cos, de la salut, de cuidar-nos? No, quan abans millor. O sigui, això són hàbits. Els hàbits s'han de crear des de la base i hi ha coses, a vegades, també sorprenents, que el que facis tu ara i tinguis fills després, el que hagis fet li passes als teus fills. O sigui, els teus gens, si tu has tingut una vida més endreçada, doncs li passaràs aquests gens positius. Si ha sigut al revés, doncs li passaràs aquesta part més negativa, i això està evidenciat. Per tant, superimportant. I el que els teus pares van fer o no van fer, t'ho han passat a tu. Llavors jo crec que això és bàsic. Quan abans sapiguem coses a nivell de com estem, de què necessitem i què hem de fer per estar millor, fantàstic. Tòpic. Molta gent pensa en nutricionista i diu, passaré gana, no m'interessa. Clar, això és un de les barreres que teníem i amb l'esport ens ha passat molt, no? Amb equips de futbol, que fa relativament 15 anys no hi havia dietistes, o cap dietista als equips de futbol professional, i quan entrava un dietista, els jugadors, tothom espantat. Aquest noi vindrà o aquesta noia vindrà fins a passar gana... Em traurà els macarrons. Ens traurà els macarrons i precisament és el contrari. O sigui, el que hem d'ajudar és que la gent estigui més bé, que s'alimenti bé, adequadament, i no passar gana. Si passem gana tenim un problema. Anem a buscar l'exemple pràctic, no? Sí. En el teu cas, tu que et coneixes, que has estudiat també el teu cos i el teu benestar, saps què t'agrada, què no, cada dia què menges? O sigui, partim de la base de 5 àpats, s'esmorza i es brena, a Can Toni Solà? També depèn... Sí, a casa meu sí. Sí, a casa meu sí. Llavors, aquí és molt dependent de cada persona. Al final el que necessitem és que aquesta dosi que necessitàvem, que estigui coberta. I tu pots fer 2 àpats al dia, en pots fer 3, en pots fer 5, en pots fer 6, però el que necessites és que hi hagi tot el que necessites. Llavors, i que s'adapti a tu i que et sigui còmode de fer-ho, perquè si fas 2 àpats i passes molta gana, no té cap sentit. Llavors ha de ser una cosa que et sigui pràctic i a nivell cultural. Si la família vols, la persona que fa només 2 àpats i no sopa amb la família, potser aquesta part més cultural o de benestar al moment que et trobes amb la família, potser no la tens. Llavors és escollir un format que et funcioni i aquest repartiment del menjar i dels nutrients que estigui adequat. Jo sóc de 5 àpats al dia. Jo esmorzo... Què esmorzes? Ara, o sigui, des de fa uns anys cap aquí, el que sí que he fet és que la proteïna, consumeixo més proteïna que abans. Per què? Per què consumeixo més proteïna? Perquè a mesura que ens fem grans, aquesta absorció de proteïna és pitjor, o sigui, absorbim menys proteïna,
tenim necessitats una mica més augmentades i l'entrenament de força requereix una mica més de proteïna. I a l'esmorzar sempre incloc una part de proteïna. En forma de què? Posa'm un exemple. Clar, tinc diferents opcions. Pot ser des de amb aliments més convencionals, pot ser una truita, pot ser algun tipus de pa integral, algo del bocat, algo de fruita i vaig al gimnàs. Un ou ferrat no seria, no? Sí, un ou ferrat té un hàndicap. Un sol ou ferrat, clar, si algú pensa que pren un ou ferrat i ja té molta proteïna, aquí pot ser un error. Un ou ferrat té 6 grams de proteïna, que és poqueta. Llavors necessitaríem fer com a mínim 2 o inclús 3. I el problema és el ferrat, perquè hi posem molt oli. Si ho fem puntualment, cap problema. Però si fem habitualment aquest ou ferrat, potser no és la millor opció. Però, en canvi, en format truita, aquest ou diari va bé. Hem tingut també aquest mite o aquesta por dels ous, no? Quan resulta que és un aliment que és fantàstic i ara estem parlant de 7-8 ous a la setmana, inclús més, que cap problema. És al contrari. Altres sistemes podem utilitzar. Jo utilitzo molt també proteïnes en pols, que són concentrats d'aliments, que ja eliminem tota la resta de parts i simplement posem la part de proteïna, que això pot ser des de vegetals o des de productes a partir de làctics. A mi em funciona bé i no deixa de ser un aliment. Agafem la llet, en aquest cas, separem tot i ens quedem amb la part només de proteïna. És una manera de posar aquesta proteïna. I això com es pren? És a dir... Sí, o sigui, això és un aliment. Això no deixa de ser un aliment, que a vegades hi ha aquest mite de que és un suplement o que és una cosa molt estranya, i no deixa de ser... Normalment és en pols, són formats en pols, que llavors tu els barreges amb iogurt, o pots barrejar amb líquid, o pots fer cookies, pots fer un porridge, o sigui, ho pots barrejar també amb una crema de verdures, o sigui, és molt versàtil. I directament ingereixes la proteïna, no? El que fas és que concentres molt la part proteica d'aquest aliment. O sigui, vindria a ser, per entendre-ho molt així, és un formatge. Un formatge que hem fet? Hem eliminat molta part d'aigua i el que fem és concentrar. Què concentrem? La proteïna, concentrem els greixos i concentrem la sal. Que és una mica el problema d'un formatge, no? Que hi ha una concentració molt alta de sal i de greixos. En el nostre cas, el que fem encara és concentrar-ho més i separem el greix, separem la part de sal i ens quedem amb la part proteica. Si ho fem amb el cas de la soja o d'altres productes vegetals, és el mateix. De la farina de soja eliminem tota la part més d'hidrats de carboni, la part més de fibra, i ens quedem amb la part proteica, o de pèsol, o de qualsevol... O ara hi ha preparats que són de proteïnes de microalgues, que és un altre... Un altre món, eh? Sí, és un món interessant, però que vindrà per quedar-se, perquè és una gran solució. O sigui que de les algues en podem treure proteïna. Hi ha algues, microalgues, això són les microalgues, que el que es fa és... Hi ha microalgues que tenen un 70% del seu pes és proteic. A més, les algues és molt interessant perquè el que fan és eliminar CO2. No generen CO2, sinó que eliminen CO2. Amb la qual cosa són productes que a nivell de sostenibilitat són brutals i tenen moltes opcions. Això ja en parlarem un dia, potser més a fons. No, sí, és que ja hem però obert és un tema que la gent fronts. crec que pot ser molt interessant descobrir això, no? Aquestes altres fonts proteïques que són supersostenibles i que són opcions. Jo, com deia, sóc totalment profana en la matèria, per tant, per mi totes aquestes coses són noves, com també ho és la creatina. Jo sé que tu prens creatina regularment, però jo, sincerament, no tinc ni idea de què és la creatina. La creatina té un petit... és una substància que està de moda i que és una moda d'aquestes vinguda per quedar-se i potser és la recomanació més important. De fet, l'Agència Europea de Salut Alimentària ja fa al·legacions positives de la creatina. Quan això ho fa aquesta agència és perquè realment està molt provada i està molt assegurada. Què té de problema la creatina? El nom. El nom és molt estrany. A mi m'ha recordat allò dels cabells, la queratina, però dic, no, sembla que no és el mateix. Un producte que es va associar molt a l'esport i a vegades hi havia la por de dir això és dopatge o què és? Fa més de 25 anys que coneixem aquesta molècula. De fet, és una molècula que és bàsica pel metabolisme energètic. Si no tinguéssim creatina, no estaríem aquí. O sigui, no ens podríem aixecar de la cadira... Tots tenim creatina, diguem. Tots. O sigui, el nostre cos fabrica creatina. A través dels ronyons i el fetge fabriquem una mica de creatina i aquesta creatina s'acumula dins dels músculs. Músculs, també el cervell és un dels músculs més importants. I el que ajuda és el metabolisme energètic. O sigui, que ens puguem aixecar, que puguem xerrar, que puguem fer coses. Llavors, el nostre cos fabrica creatina, la podem consumir a través dels aliments. Això que una persona diu, jo no prenc creatina. No, segurament que sí. On hi ha creatina? A la carn, al peix, a qualsevol múscul de qualsevol mamífer hi ha creatina, perquè si no tinguessin creatina
doncs no podrien fer res. Aleshores, quan mengem carn o peix, consumim alguna de creatina. Tot i així, el que seria el nostre múscul, n'hi cap més de creatina. O sigui, tenim més capacitat per emmagatzemar més. Si consumíssim cada dia 1 quilo de carn o 1 quilo de peix, de sardines, podríem omplir els dipòsits de creatina. Però clar, ningú consumeix 1 quilo i mig de sardines. Pots fer un dia puntual. No m'hi veig. Sí. Aleshores, amb això podríem saturar aquests dipòsits i quan tenim els nivells més plens de creatina, som més ràpids, som més forts, mentalment som millors i cada vegada surten més millores d'efectes de la creatina. A nivell negatiu, res negatiu, i tot són coses positives. O sigui, millorem la capacitat cognitiva, millorem la força, evitem la pèrdua de massa muscular. Per tant, és un suplement que a nivell esportiu està més que demostrat. O sigui, és un suplement que utilitzem amb tots els esportistes. I què passarà? Què és més important, un esportista o que la teva mare es pugui aixecar bé de la cadira o que pugui fer... És més important que una persona gran doncs, que estigui més bé. Llavors, ara s'ha obert un ventall de que la creatina passa ja a la salut. Llavors, això més enllà de l'esport. Clar, és més important que una persona gran estigui físicament més bé que no que un esportista corri un segon més. Llavors, ara és el suplement que està super de moda i és una moda real. I també el trobem en pols, com dèiem abans, de les proteïnes? Sí, fins fa uns anys, això és curiós, la creatina es treia del peix. O sigui, dels excedents dels barcos que anaven a pescar, es treia creatina d'aquest peix, perquè els peixos són molt rics en creatina, perquè necessiten molta creatina per poder nedar molt ràpid. Llavors es treia a través d'aquests peixos, aquesta creatina tenia un sabor no massa bo, a dia d'avui no. A dia d'avui es treu, es sintetitza i pràcticament el 99% de la creatina és creatina pura. Per tant, una persona que faci una alimentació vegana la pot consumir i no té cap problema. I és de fet, això que deia, que l'Agència Europea recomana a la gent a partir de 55 anys consumir creatina per millorar la massa muscular i juntament amb entrenament de força. Entrenament de força, I també amb les important. dones encara més important. Aquí entro jo, Sí. Jo crec que em vaig a posar ja una mica a prova, també. Sí. Anem a treure'ns les mascaretes. Jo que, ja ho he dit, no he anat mai a un nutricionista, no he fet mai dieta. Fins fa 2 dies pràcticament no feia esport, sí que caminava amunt i avall i he intentat menjar variat, però no m'ho he mirat, 41 anys, cap a 42, estic fent tard? Mai fas tard. Estàs a la flor de la vida. Tot i que el que comentàvem abans, que és una cosa que hem de tenir present, que a principis del segle passat, doncs el 1900, l'esperança de vida de la gent era de 45-50 anys. Aleshores, ara estem a un altre punt. Seríem a punt de seríem morir-nos. Aleshores, això ha canviat en 100 anys. Per tant, hem de fer coses diferents, perquè l'esperança de vida s'ha allargat, per tant, hem de canviar coses de la nostra vida, perquè si no, no estarem bé, o arribarem a una edat molt grans que no estarem massa bé. A dia d'avui, 40 anys, a la plenitud. Llavors, tots moments és bo per fer canvis. Quins canvis he de fer? Perquè, sé que hi ha això, anem a ser pràctics, no? Hi ha com aliments o components clau, no? Hem parlat de la creatina, hem parlat de les proteïnes, però en direm uns quants més i a mi m'agradaria que em diguessis on ho puc trobar. Si jo vaig al súper o he d'anar a comprar, on puc trobar, per exemple, vitamina D, que jo ja fa temps que estic baixa de vitamina D, m'he de prendre de tant en tant les pastilles. El ginecòleg em va dir que havia d'anar a prendre el sol del Carib, que era el bo. I dic, ara mateix anar al Carib no em va bé. Depèn de les latituds, però sí, un dels problemes que tenim és que no ens toca el sol, o ens toca molt poc. I si ens toca el sol és a través de vidres, des de la pantalla, des de la casa, des de la finestra o des del despatx, però aquest sol no funciona. Llavors necessitem que ens toqui el sol i que ens toqui en zones que no estiguin molt exposades al sol. Unes zones com la cara, que està molt exposada a les mans, sintetitzem menys vitamina D. Per tant, hauríem de aprofitar aquests 15 o 20 minuts diaris que ens toqués el sol en alguna part del cos. A la panxa, per exemple. I sense cremes. Sense cremes? Si posem crema, la síntesi no es produeix. No, un moment, parem màquines. Sense crema solar? Aquesta estona sí, aquests 15 o 20 minuts sí. Però jo em puc rostir, que soc molt blanca. 15 minuts? Ui, tant. Doncs començar amb dosis més petites i anar veient. Val. Sí. I en zones i en moments del dia on la intensitat del sol sigui més baixeta. Això al final és com tot. La dosi es marcarà... Però si ara estaves fent 0 sol i en posem 5 minuts, ja és un pas. Aliments que portin vitamina D no n'hi ha masses i és complicat. El peix blau en té,
no hi ha masses aliments que siguin rics en vitamina D. És més la que sintetitzem que d'altres. I com que no ens toca massa el sol, tenim un problema. De fet, en molts països del nord d'Europa la gent es suplementa amb vitamina D i que és vitamina D que ve enriquida ja amb els aliments. Els aliments convencionals doncs ja porten vitamina D per evitar això. Calci. Això a través dels lactis, la llet? Sí, els làctics és una font boníssima de calci. A més, la lactosa ajuda a absorbir encara més el calci. Si no prenem làctics per X motius, podem buscar altres fonts. Els fruits secs, les llegums, aliments que siguin integrals. Per tant, aquí sí que hauríem de... Si eliminem certs aliments, hem de pensar que hi ha coses que hem d'estar al cas i hem de mirar de cobrir. Sí que hi ha productes enriquits amb calci. I a vegades no necessitem tant calci com a vegades podíem pensar. Que el que necessitem és no perdre tant calci, que a vegades és una mica l'efecte contrari. O sigui, el tema de fer l'entrenament on hi hagi impacte, doncs impacte em refereixo a saltar corda, per exemple, o córrer. Que hi hagi una mica d'impacte ajuda a enfortir els ossos i, per tant, a generar aquest calci que ens falta. Evitar la pèrdua d'aquest calci. D'acord. Fibra, per exemple. Sí, una petita cosa amb això. Hem pensat sempre que el calci, que els ossos necessiten calci i que necessiten aquesta estructura. Però hem de pensar que l'os té un 30-40% de proteïnes. O sigui que el calci és molt important, però la proteïna importantíssima. O sigui, l'os no és una cosa, no és una pedra, o sigui, que està inerta, sinó que és superviva i el que necessita és que hi hagi resistència, o sigui, que hi hagi mica d'impacte i que la ingesta de proteïna sigui suficient. Perquè, si no, aquesta estructura òssia doncs, es anirà degradant. Però proteïna, en el meu cas, per exemple, també requeriria que prenés suplements? O amb la de l'alimentació habitual ja en tindria prou? El que necessites és, o sigui, hi ha una dosis mínima de proteïna diària, que estem parlant més o menys al voltant de 0,8 un gram per quilo de pes. Això seria el valor per mantenir la vida, perquè tot estigui correcte, un gram per quilo de pes. Si una noia pesa 50 quilos, doncs 50 grams al dia de proteïna. Ara bé, això és la recomanació general. I general vol dir que 50 grams de proteïna, però que sigui de qualitat. No totes les proteïnes són de qualitat. Clar, si jo agafo el peix i el peso, són 50 grams de peix? No. Si un tall de peix tindrà, amb sort, un 15 o un 20%. És que és molt complicat. No, és més fàcil. I és saber aquestes 4 pautes, però hauríem d'anar a buscar... Ara ja parlem que un gram no és suficient amb gent gran, perquè l'absorció és pitjor. Llavors, parlem d'anar a buscar l'1,5, entre 1,5 i 2 grams al dia. I s'ha vist que no hi ha problemes de cap tipus i que aquesta quantitat ens ajuda a millorar la massa muscular si ho associem a entrenament. Però una dona que estigui donant el pit necessita més proteïna, perquè està donant proteïna amb aquesta llet. Una persona que estigui amb una patologia necessita un extra de proteïna. Un adolescent que està creixent necessita més proteïna perquè està en aquesta fase de generar estructures. No és que necessitem més infinitament, però sí que necessitem al voltant d'aquest 1,5, 1,8 grams per quilo de pes. Es pot fer amb aliments? Sí. Però a vegades, quan fem amb aliments convencionals, el que ens podem trobar és que per arribar a dosis amb una persona que pesi 80 quilos pot ser difícil. Amb una persona que pesi 50 és més senzill. Per això tenim aquests aliments que estan enriquits en proteïna, que a vegades pot ser una opció. Però pensem això, que els productes en pols proteics concentrats no són suplements, són aliments. O sigui, són coses diferents. Ens hem d'imaginar com allò dels catxes aquells del gimnàs, que es prenien aquests... És això, i en aquest moment el màrqueting el que va fer fer dissenys o comunicacions molt agressives perquè anaven a buscar aquest nínxol de mercat. Però aquest mateix producte el trobem també a nivell hospitalari. O sigui, a nivell hospitalari hi ha molta gent que està hospitalitzada que està prenent batuts proteics. Per tant, no pensem que és una cosa negativa, perquè sí, ho pren la persona que feia entrenament de força, però també ho pren a nivell hospitalari, quan tens un problema d'estrès metabòlic, pel que sigui. Aleshores, no és cap problema. Quan anem al súper i comprem un iogurt enriquit en proteïna, senzillament el que han fet és posar-li proteïna en pols. I tu això t'ho compres i penses, això és un aliment. Ja és el mateix. Però, en canvi, també hi porta aquesta proteïna afegida. Fibra, dèiem. On la trobem, la fibra? Els cereals integrals, per exemple, que em prenc al matí? Sí, la fruita, la verdura, els cereals integrals. Per tant, hem de mirar de què ha passat aquí. Hem anat
hem volgut cuinar les coses molt ràpid, o sigui que l'arròs, per exemple, treure-li tota la part de la pellofa perquè a l'hora de cuinar agafi més sabors i sigui més ràpid de cuinar, però aleshores hem perdut tota aquesta part de fibra, que és vital per moltes coses, o sigui, per anar millor de ventre, perquè les nostres bactèries que tenim a l'intestí tinguin nutrients, que és bàsic. Llavors, intentem potenciar tot lo integral. Si ens hem de menjar una paella, que sigui una paella d'arròs blanc. Però si anem a menjar una paella bona, però la resta de la setmana mirem de posar a potenciar els aliments integrals. Perfecte. Omega 3, que n'hem sentit a parlar molt, són els greixos saludables, no? Jo Sí. omega 3 penso en el bocat, no sé si m'equivoco. No, l'alvocat té més Fatal. greix oleic, té més àcid oleic, que seria com l'oli d'oliva. Sí, o sigui, els omega 3 també són especials i són difícils d'aconseguir, també. El peix blau, per exemple, en té, el peix... Tot és complicat, ho estàs veient, eh? Sí, però és saber unes pautes, eh? Sí, Passa que en poca estona... Tenir la clau, sí. És tenir aquestes claus i llavors és relativament senzill. Quan tu tens la informació i saps, ets molt més fàcil de que puguis decidir. El peix blau, sobretot, és molt ric en omega 3, però hi ha gent que no consumeix peix. Llavors, aliments com el lli, com alguns tipus de fruits secs, són rics en omega 3. Tampoc ens hem de fer mala sang i tornar-nos bojos. Abans, quan les vaques menjaven herba, aquestes vaques tenien també omega 3, aconseguien també alguna d'omega 3. A dia d'avui, molt menys, perquè la majoria de vaques ja no mengen herba del camp. Què mengen? No mengen pinso. Els peixos passen una mica el mateix. Si hem d'escollir un peix, busquem un peix que sigui salvatge, o sigui, que no sigui de peix de factoria. Mirem d'escollir peixos que estiguin pescats, que hi ha peixos molt barats. El barat podria ser una opció, o les sardines, que són peixos que són relativament econòmics i són molt rics en omega 3. Millor que no peixos que siguin de peix de factoria. Perfecte. Per quin motiu? Tu diràs, per quin motiu? Perquè mengen el que toca, no? És diferent. Per acabar, perquè ja no ens queda més temps, antioxidants també, nen, el que has de prendre és antioxidants. Sí, bueno, doncs on vaig jo? Vaig al mercat i dic, posi'm uns 100 grams d'antioxidants? Sí, tot el que són, com a norma general, els aliments com més color tenen, el color marca aquests antioxidants. Llavors, tot el que sigui, com més variat sigui l'alimentació, més fruites, verdures, de diferents colors, molt millor. Tenim un problema, que si penses, la persona que va al súper i en 5 minuts ha comprat, què ha passat? Que et saps on has d'anar i en 5 minuts agafes les 4 coses. Això és una mala senyal. Variem de coses. Mirem que al carro de la compra no hi hagin sempre els mateixos 4 aliments, sinó que hi hagin molts més aliments. Aquesta és la clau també d'anar bé, que hi hagi molt color. Llavors són coses senzilles, però venen d'una evidència darrere. Llavors, com més varietat, més colors i més divertit, millor. Doncs mira, ens quedem amb aquesta idea que quan anem a fer la compra hi posem molt color i aquí tindrem la clau també d'aquesta solució als problemes. Avui, Toni, hem començat una mica per conèixer-nos, per saber els nostres propis problemes. Ens han quedat moltíssimes coses més per explicar. Tindrem aquests nous programes per anar treballant més profundament cada un d'aquests temes i donant-li solució. Molts altres capítols de la clau que us convidem a seguir amb convidats estrella, més enllà de Toni Solà, que el tindrem cada dia en aquest podcast. Toni, gràcies, i jo, si de cas, ara tu i jo ens quedem i vaig prenent nota perquè ja veig que... Sí. No, ho tindrem arreglat ràpid. Quina nota m'has posat? Del 0 al 10 a nivell de nutrició fatal, no? No, et posaria un 8,5, perquè el fet de... Això és quan algú ve a la consulta, el fet de venir a la consulta o de tenir ganes de fer canvis o de preguntar-te coses, això ja val molt, perquè és el primer pas. Llavors la resta ja ve sol. Aquesta és la clau. Gràcies, Toni, i a vosaltres us esperem també al proper capítol de La Clau, de Toni Solà. La clau, femení. Allò que cal conèixer per entendre una cosa, per saber-ne la solució. A cada capítol, un convidat. De cada convidat, un problema. I per cada problema, la clau de Toni Solà. El podcast per donar vida als anys. Estàs a punt per la propera clau? T'hi esperem. I recorda que també pots descobrir el secret per viure amb més qualitat a tonisolà.com i al perfil @tonisolapérez d'Instagram. La clau de Toni Solà és una producció de Divic.